Ei, com va? Sí, este vídeo està en vertical, tal vegada vos està causant un poquet de toc veure de repente un vídeo en vertical. Per què estic posant un vídeo en vertical? Pues perquè vaig a gastar esta introducció que estic fent ara per a introduir un vídeo que en el seu moment, al principi del confinament, vaig compartir a el meu Instagram per suggerència de Joan López, de A Punt Directe, que volia fer-nos partícipes alguns influencers i gent de xarxes per a traure idees per a què podia fer la gent quan estava a casa, confinats. De manera que vaig fer un vídeo explicant que jo proposava que la gent tornara a veure Parc Jurassic Park, per aportar unes quantes notes de la meva visió de la pel·lícula, coses que sempre no puc evitar veure al veure la pel·lícula, esperant a que la gent, després de veure el vídeo, li entraren ganes de veure la pel·lícula i intentar veure aquestes quantes cosetes. Era un vídeo que estava fet precisament per al principi del confinament, quan ens feien falta idees per a fer coses a casa, i com no he volgut que es quedés simplement a l'Instagram, al meu Instagram i a l'Instagram de Punt Directe sense que arribés molt més junt, perquè aquests continguts a xarxes socials ja sabeu com són, que es queden ahí i rarament es tornen a consumir, he volgut tornar-lo a pujar així per a tots vosaltres. Així que res, sense més, vos deixe en el vídeo. Hola Joan, com va tot? Salutacions a tots els instagramers seguidors de Punt Directe. Soc Francesc Gascó, podeu cridar-me Paco, soc paleontòleg i divulgador científic. I per què estic així? Perquè volia fer-vos una proposta per a estos dies d'estar tancats a casa. Estos dies d'aïllament, de quedar-se en casa, que pareix que no saps què fer en el teu temps lliure. Vos vaig a recomanar veure o tornar a veure una pel·lícula. Una pel·lícula que de fet és la meua pel·lícula preferida. Jurassic Park. I esta vegada és possible que veure de nou la pel·lícula sigui una experiència completament diferent, si us fixeu en els detalls que vaig a comentar. Jurassic Park va significar l'arribada al cine, a la gran pantalla, d'un nou paradigma, una nova imatge per als dinosaures. Més o menys fins a la meitat del segle XX teníem una idea, una imatge dels dinosaures que no es corresponia amb la realitat. Criatures monstruoses, lentes, bobes, que estaven pràcticament condenades a extingir-se. Que eren pràcticament experiments de la natura que havien eixit malament. Però cap a finals del segle XX la cosa va canviant. Al voltant dels anys 70 es comencen a acumular-se moltes troballes i molts descobriments que es van fer canviar aquesta imatge completament. Esquelets de dinosaures lleugers i corredors, jaciments amb ous, nius i cries que proposen una certa estratègia de maternitat, i estudis dels ossos fòssils dels dinosaures que ens demostren que tenien un metabolisme tan ràpid com el de les aus i que creixien tan ràpidament com els ocells. Total, una imatge d'animals reals, d'animals completament ben adaptats al seu medi, que va començar a arribar al públic general gràcies a esta pel·lícula. Més coses. A més, tenim com a protagonistes indiscutibles a 3 científics, 2 paleontòlegs, els doctors Ellie Sattler i Alan Grant, i un matemàtic, el doctor Ian Malcolm. La pel·lícula, no obstant, és de ciència-ficció, n'hi ha que tindreu molt clar, i té una sèrie de llicències que no acaben de correspondre's amb el que sabem realment dels dinosaures. Llicències que hem de tindre en compte que són, doncs això, pures llicències, decisions de guió, decisions dels productors, però que en ningú moment hem de deixar que ens aigüen la festa, tenim que poder ser capaços de seguir disfrutant de l'espectacle. Per exemple, sobre el Dilophosaure, no tenim ninguna evidència científica de que fos verinós. Però a la pel·lícula, al relat de la pel·lícula, al clonar-lo, de repente ho troben. O, per exemple, que el tiranosaure tingui una visió basada únicament en el moviment. No és una cosa real. És part de les teories que hi ha al món dins de la pel·lícula. És part de la màgia del cinema. I què dir dels velociraptors de la pel·lícula? Que no són exactament com els reals. De fet, són més grans. Tenen un tamany que no correspon com a tal a l'espècie Velociraptor, sinó que correspon a espècies més grans com Utahraptor o Dakotaraptor. A més, des de meitat dels 90 del passat segle XX, tenim una sòlida evidència científica de que tota aquesta família dels raptors, els dromeosaures, estaven completament emplomats com les aus. Sí, i és que són parents molt propers de les aus. Encara que s'han mantès aquesta imatge dels dinosaures completament escamosos durant 4 pel·lícules més, és a la 4ª entrega a Jurassic World quan li donen una explicació. I és que des del principi els dinosaures que aquesta gent estaven clonant no tenien un DNA pur, sempre l'estaven mesclant amb el DNA d'altres espècies per a poder fer-lo viable.
de manera que el seu aspecte no és el que deurien tindre. Vos recomane que estos dies, si no teniu ninguna altra cosa que fer i vos aveïs, que torneu a veure Jurassic Park, que intenteu veure-la amb els meus ulls, i si vos quedeu en ganes de més, doncs tenim un total de 5 pel·lícules en la saga a dia d'avui. A disfrutar, adeu! I ja està, espero que vos hagi agradat, que recordeu, podeu deixar en comentaris ací baix què és el que vos ha paregut, què vos pareix la pel·lícula. Per a mi és una de les meves pel·lícules preferides, és la meva pel·lícula preferida, i mentiria si diguera que part de la meva formació no ha estat influenciada, o sigui, de la meva vida laboral, més que de la meva formació. Bueno, només hi ha que veure que la porta a si mateixa, no? Recorde, deixeu comentaris, subscriviu-vos, doneu-li a la campaneta, compartiu este vídeo amb més gent, per què no? Per què no? I res, ens veiem en el pròxim vídeo, que no sé quan el pujaré, però... com si portés rellonge. Donde no hay mata, no hay patata. Vinga, au!